Bona tarda. Benvinguts i benvingudes a la tercera edició de l'espectacle creat dins el projecte Art en Connexió que avui acollim a la nostra escola, aquí a Sant Feliu Sasserra. Art en Connexió és un projecte artístic conjunt entre les escoles de primària del Lluçanès i l'Escola de Música i Arts del Lluçanès que ens ha permès explorar diferents àmbits creatius i alhora generar vincles entre escoles a partir del treball col·laboratiu. Després d'una primera edició en plena pandèmia, que ens va permetre poder tenir contacte amb altres nens i nenes, i d'una segona edició, ara fa 2 anys, on tots i totes vam gaudir moltíssim, tant de l'espectacle final a Sant Boi del Lluçanès com del treball previ de les escoles, aquest curs hem reprès el projecte amb les ganes de tornar a emocionar i emocionar-nos. Han estat moltes setmanes preparant-ho, cadascú a la seva escola, i imaginant com seria aquest moment. I ara, per fi, estem a punt de començar. Són l'alumnat de primer i segon i també de tercer i quart, en el cas d'algunes escoles. De les escoles FEDAC Prats i Escola Lluçanès de Prats. Escola Aurora de Sant Boi del Lluçanès, Escola Terra Nostra d'Olost, Escola Orom de Perafita, Escola La Forja del Pens, Escola Llevant d'Oristà, Escola Gafarró de Lluçà i els anfitrions d'aquest any, l'Escola Aurores de Sant Feliu Sasserra, amb un total de 143 infants. A més, ens acompanyen la part musical, professors i professores de l'EMAL, i en la narració, alumnat de teatre de l'EMAL i una col·laboradora que va ser alumna d'un dels tallers del teatre de l'EMAL. L'espectacle que us presentem porta per nom El Follet Valent, amb lletra de les cançons de Clara Ripoll, text de la narració de Rosa Noguer i música de Núria Joanet. Els decorats i el vestuari que veieu, així com el cartell que anunciava l'espectacle i les coreografies, ha estat fruit del procés creatiu dels mateixos nens i nenes, que han treballat de manera coordinada entre les diferents escoles. Finalment, en nom de l'organització, volem agrair el suport de l'Ajuntament de Sant Feliu Sasserra per la bona acollida d'aquest acte i la bona predisposició en tot moment, així com els ajuntaments d'Oristà, d'Olost i de Prats de Lluçanès, pel seu suport aportant el material necessari per completar un muntatge que, com veieu, de gran envergadura. Per acabar, recordar-vos que quan acabi la representació, els infants de cada escola aniran al punt de trobada, on estan marcats amb els cartells, i els laterals del pati, i les famílies els podreu anar a recollir allà. Per tant, doncs, comencem l'espectacle. Moltes gràcies per ser aquí i que en gaudiu. Hi havia una vegada un petit follet que vivia dins d'un tronc. Una tarda de pluja, mentre encara queien gotes, va sortir el sol i tot d'una el follet va veure un art meravellós amb tots els colors del món. Va sortir del tronc i es va posar a caminar en la direcció de l'arc de Sant Martí. Tot caminant se li va fer de nit. Sol, al mig del bosc, es va posar a cantar aquesta cançó.
El Follet tenia son i va buscar un lloc per passar-hi la nit. Va trobar un tronc foradat que s'assemblava a casa seva i es va posar a dormir. Quan es va fer de dia, va veure feliç que altre cop l'envoltaven tots els colors de l'arc de Sant Martí. Però ja no formaven un arc com abans, no? Ara eren una bellugadissa d'insectes. Hi havia la Marieta, vermella amb piquets negres. La vespa groga, ratllada. La papallona d'ales blaves i delicades. La petita formigueta i el gros escarbat. Damunt de l'herba tendra del prat se'l miraven fent rotllana. El petit Follet va veure que ja no estava sol i va decidir quedar-se a viure amb ells. Els va explicar el que feia. Ja feia uns dies que el petit Follet vivia a la clariana del bosc. La pluja havia format un gran vessal i cada matí hi anava a rentar-se. Un dia, en llevar-se, va sentir uns plors i se n'hi va anar corrents. La papallona d'ales blaves i delicades havia caigut al mig del vessal i s'estava enfonsant a poc. Se li havien mullat les ales i ja no podia volar. Corre, papallona! Va cridar. Resisteix! El Follet va mirar al seu voltant i va veure una branca caiguda. La va fer rodolar fins al vessal, s'hi assegué al damunt i remant amb els braços va acostar-se a la papallona. Li va dir. No tinguis por! La papallona va aconseguir enfilar-se a la branca i tots dos van tornar cap a la riba. Allí els esperaven els seus amics. La Marieta vermella, la vespa ratllada, la petita formigueta i el gros escarbat. Tots havien vist la valenta acció del Follet. Des d'aquell dia li van dir Follet valent. Viva
era pau i felicitat entre els petits habitants del bosc. Ja feia temps que una aranya negra i peluda havia teixit la seva taranyina ben a prop i de tant en tant algú hi quedava presoner. Els feia tanta por que ningú gosava acostar-s'hi. Només sabien que mai cap marieta, vespa, formigueta o escarbat s'havia salvat del parany de l'aranya. Els de la colla ho van explicar al Follet Valent. Hem vist com has ajudat la papallona, li van dir. Potser tu que ets tan valent podries parlar amb l'aranya. El Follet Valent tenia una mica de por, però va mirar d'empassar-se-la. Havia d'ajudar els seus amics. Se'n va anar caminant fins a l'esbarzer d'on penjava l'aranya. No hi va veure res ni ningú. Tot d'una, va notar uns fils llefiscosos que l'envoltaven i com més provava d'alliberar-se'n, més s'hi embolicava. No es podia moure i s'anava quedant encongit. Es va fer de nit i per consolar-se va cantar una cançó. En el silenci de la nit, els de la colla, angoixats, van sentir la cançó del Follet. Van decidir que així que sortís el sol anirien a salvar el seu amic. Quan la formigueta es calça les botetes
Aquell matí feia tan fred que la colla del Follet trigava molt a avançar. Però tampoc l'aranya no podia moure's del seu lloc, ara que els fils s'havien glaçat. El Follet valent, mig mort de fred a la teranyina, li va dir: Ai, aranya, no veus que sempre estàs sola i ningú t'estima? Fas pels meus amics. L'aranya no deia res. Se l'escoltava sorpresa i sabia que el Follet tenia raó. Ai, aranya, aranya, si sabessis tenir amics. A l'hivern ens faries jerseis i a l'estiu et cantaríem cançons. Mentre parlava, el Follet va anar desenganxant-se dels fils. A l'aranya, en canvi, se li estaven gelant les potes. Trista, pensava en les paraules del Follet. Just llavors va arribar tota la colla. Van treure el Follet de la teranyina i es van abraçar, feliços d'estar junts una altra vegada. L'aranya, mig gelada dins la fosca del seu cau, es va preparar per morir. «Adéu, companys», els va dir. «Em sap greu haver-vos fet mal». Els de la colla se li van girar d'esquena perquè pensaven que els enganyava. Però el Follet li va fer llàstima. Va creure en les seves paraules i va dir: Ens promets, aranya, que a partir d'ara seràs amiga nostra? L'aranya va fer que sí, agraïda, i es va posar a plorar. Les llàgrimes van fondre el gebre i sense cap ajuda va poder córrer cap a ells. Tots reculaven espantats, menys el Follet valent. Quan la va tenir al davant, tan negra i ferotge, el Follet es va posar a tremolar com una fulla i si s'havia equivocat. Però l'aranya el va abraçar com va poder i des d'aleshores va ser la millor amiga de la colla del Follet valent.
Bé, moltes gràcies a tothom pels aplaudiments i per aguantar aquesta calorada. Anirem sortint amb una mica d'ordre. Nois, ho heu fet superbé. Un altre aplaudiment, no?